Avui he tinc una sorpresa. Sí, aquí està la sorpresa. Ells també hi ha sorpresa? Sí. Oi que hem posat dos racons nous a la classe? Quins racons hem posat? Qui tenim aquí dintre de la caseta? Què tenim? El princesa també. No, però ja dic, a la pastarilla, no? De conxí. Eh, que sí? Sí. I aquí tenim... un somat. Barrets. De color rosa, de màgica, tenim de tauro, de gallina... Mira que tenim... Però de bolet! Només tenim una disfressa, oi? Només tenim un vestit? Només tenim un. De nenes. Sí, o de nens, és igual. No, és aquí, de l'escola, Abril. És de l'escola. És de l'escola. Doncs només tenim un. I vosaltres sou molts. Sí, allà hi ha un monton, sí, però són barrets. Així que, perquè tingueu tots disfresses, què deu haver-hi aquí? Ui, mira, aquí tenim un altre barret. No, sí, un altre barret. De xocolata. Tenim una forca. De la Moni. De l'Ivori. Ui, a veure, perquè ja fa uns anys aquesta foto, quina és aquesta? La Maricarmen. Mira, us la podeu posar i fer de veritat-ho. Sí. Tenim una altra aquí. Qui pot ser? La Maria José. La Maria José. La Bella Maia. La Bella Maia, eh que sí? La Bella Maia. Però... tenim gorra... oh! Què és esto? Qui vol vindre? Que viniu? Ja, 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 espera, després passo, vale? Mira, què pot ser això? No sé. A veure si sabeu què és. Què és? Una mica! És un Mickey Mouse! Mira! Mira't aquí el mirall! És per a mi! Què? T'agrada? És per a mi! Bueno, tu també aniràs de Mickey Mouse, no et preocupis, bé. Molt bé! Molt bé! Ves a mirar-te allà el mirall. Aviam, què més tenim? Això és una faldilla xinesa. Més penjadors. Oh! Mira, la sol i la lluna. Sol i la lluna. Qui s'ho vol provar, aquest? Vols vindre, Clàudia? Bé. Vinga, vine aquí. Mònica, més. Què? Jo tinc un lente. La mà. A veure, una mà per aquí. Mònica, jo tinc un lente com a... com a... com a aquesta. Mare meva! Tens un sol i una lluna? Mira que aquest mirall. Com bon. Sí? Que guapa, Clàudia! Aviam! Oh, si tens aquí una faldilla també. Ui, Clàudia, que sí. Says